Altres temes d'actualitat de la jornada. Avui hem conegut les dades de l'atur detallades de les Terres de l'Ebre. 13.212 persones aturades a les 4 comarques de l'Ebre. Són 92 menys que el mes de setembre. Lleugera davallada, però si més no, una dada positiva. Per comarques, el Baix Ebre i el Montsià tanquen octubre amb números verds. El Baix Ebre, en nombre d'aturats, és de 6.057, 30 menys que el mes anterior. Al Montsià són ara 5.190 aturats, 122 menys que al setembre. Per contra, Ribera d'Ebre i Terra Alta tanquen les xifres amb més persones inscrites a les llistes de l'atur.